Llavors, pots considerar interessant fer una aplicació a mida, perquè realment tindrà una pàgina web. Sí, sí, jo crec que hi ha negocis en què potser no serà necessari fer un portal excessivament complex i pots utilitzar eines que fàcilment pots tenir un portal creat, però majoritàriament jo crec que una aplicació a mida, un portal adequat al teu negoci, a les teves necessitats, etc., fa que la teva presència a la web millori moltíssim. Un dubte que corre per internet és la diferència entre portal i pàgina web. En el vostre cas, a través de Cibernarium i Barcelona Activa, com funcioneu? Mira, de fet, el que és pàgina web, diguem, seria un portal seria quelcom més corporatiu, és a dir, és una porta d'entrada a diferents pàgines web lligades entre si per un concepte, per una mateixa empresa mare, per un mateix servei, etc. No? En el nostre cas, nosaltres tenim el portal de Barcelona Activa, en el qual entres i pots accedir a tots els serveis que ofereix en aquests moments a Barcelona Activa, la casa, però tenim una pàgina web del Cibernarium en el qual doncs, tu pots inscriure't a les activitats, pots veure què estem fent, quan ho fem, donar la teva opinió, etc. Aquesta és una miqueta la diferenciació entre portal i pàgina web. I les empreses, a través d'intranet, poden treballar a distància. Com funciona una mica el tema de l'intranet? Sí, mira, una intranet és una eina molt útil majoritàriament per a empreses grans, sobretot per a grans corporacions, perquè és una font de transferència de coneixement entre tots els membres de l'organització molt important i molt interessant. Una intranet et pot permetre estalviar grans quantitats de paper, per exemple, amb comunicats interns, fer molt més fàcil la informació a totes les persones que treballen amb tu, de tota la teva organització. Per tant, és una eina, insisteixo, sobretot per grans corporacions o per empreses grans, molt útil, perquè et permet això, et permet el compartir la informació entre tots els membres de l'organització, el fet de recollir les impressions, les opinions de tots els membres de l'organització, i si una intranet està ben muntada pot ser una eina molt, molt útil de gestió interna. Parlem de dominis. Quan la gent té alguna idea d'algun negoci, val la pena registrar el domini? Sí, de fet, abans els negocis antigament el primer que feies és anar al registre civil, no? I enregistrar el nom de l'empresa, no? I sempre et trobaves doncs, que ja hi ha noms que estan compartits i has d'agafar algunes modificacions lleugeres del nom que has triat, etc. Avui en dia el primer pas que és anar a registrar el domini, fins i tot abans que registrar el nom de l'empresa. Per què? Perquè altre cop és el teu portal, és la teva presència al món, no? I és molt important poder disposar del domini. Què n'opines d'externalitzar els servidors? O sigui, avui en dia hi ha molta informació. Sí, jo crec que, de fet, actualment ja també les grans empreses normalment tenen els servidors externalitzats perquè és una manera d'estalviar costos, evident. És a dir, les empreses s'han de focalitzar en el seu core business i no centrar-se potser amb tota la infraestructura i tot el coneixement que requereix una gestió de servidors i de servidors mirall i de temes de seguretat, etc. Per tant, jo crec que l'outsourcing d'aquests temes és un negoci en alça, i crec que cada cop va més. S'està posant també molt en boga tot el tema del software as a service, del SaaS. Per tant, què vol dir això? Que d'aquí poc és molt probable que en els nostres ordinadors tinguem molta menys capacitat de càlcul o molta menys capacitat d'emmagatzematge, perquè tota aquesta capacitat d'emmagatzematge ja la fem amb servidors externs i l'únic que fem és que nosaltres tenim uns terminals que estem prestant connectats remotament a programes i serveis que estan en una central de servidors.